Què tal? Com estan, amics i amigues? Molt bon dia, benvinguts de nou a una nova edició de l'Especial Informatius TV en aquesta jornada del 22 d'abril. Estem a dimecres, concretament, i avui és una jornada ben especial per a moltes de les localitats que es troben a les comarques de l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castalla. És el cas de la ciutat d'Alcoi, que, com saben, ahir va eixir als balcons per a cantar l'himne de les festes per a pujar la moral durant aquest complicat episodi de pandèmia mundial que estem vivint i que impedirà que durant aquestes jornades es celebren els festejos tant de la ciutat d'Alcoi com també a Banyeres o a la vila d'Onil, que avui també celebrava la seva nit de les fogueres. Un ambient enrarit des del que palpem a cadascuna d'aquestes poblacions. Però nosaltres, com cada dia, volem aportar-los la informació més fresca relativa precisament a aquesta situació que estem vivint arrel de la pandèmia, de la crisi sanitària que ha destapat el coronavirus Covid-19. Ho fem en aquest format, com saben, amb les entrevistes telemàtiques via Skype que duem a terme en aquest espai. Avui no serà diferent, però no serà diferent en quant al format, però sí serà diferent en quant a la quantitat, perquè dels membres de l'equip d'aquesta casa estem preparant tot el que té a veure amb la programació en directe que anem a escometre demà, dijous 23 d'abril, per oferir-los alguns dels principals actes, en aquest cas de caire religiós, de les festes de morts i cristians a localitats com, per exemple, Alcoi o bé Onil. Però, com sempre, anem a aportar-los la nostra dosi d'actualitat d'avui. Contactem per segon vegada en les darreres setmanes amb Miquel García. Miquel, com estem? Empresari autònom i un dels damnificats de la situació de crisi econòmica derivada de la crisi sanitària. Primer que res, això, com estàs? Hola, Nando. Pues molt bé. Seguim així confinats, tancats i vivint un 22 d'abril tan diferent, perquè avui seria dia d'estar o tocant en l'entrada al coll o així en Onil que avui és la nit de les fogueres. Però bé, hem de canviar el xip, anem a celebrar-ho com puguem i seguim pensant en el dia a dia en tota aquesta situació que tenim. Saps que fa unes setmanes parlàvem de la tessitura en la que vos trobeu, especialment del sector dels autònoms, de les micropimes, amb la proliferació de les ajudes que estaven dient-se, però que de moment, encara en aquest moment, no es veia res, ningú abans en concret. Unes setmanes després, heu pogut constatar que finalment van arribant aquestes ajudes? Hola, Nando. Pues mira, el que ens va arribant és a poc, no? En comptagotes. És de veure que van aprovant-se algunes de les sol·licituds que demanem d'ajudes. Per exemple, el que són els cesses d'autònomos ja han començat a pagar-se. És una quantia de 660 euros al mes per a sobreviure, perquè al mateix temps estan cobrant encara la quota de l'autònom, que són més o menys 360. Si a 660 li restem els 360, el que tenim d'ingressos ara és 300 euros al mes i qui l'ha rebut? En el meu cas personal encara no l'hem rebut, no? Ens van aprovant a poc el que són els ERTEs, aquelles persones que tenim empleades i que hem demanat els ERTEs, van aprovant-los, no a tots, segueixen posant alguna trava, alguna trampa, però a poc van aprovant-ho. El que passa és que els empleats no van a cobrar fins al 10-15 de maig, que és el que ens estan dient, no? El que estem intentant des de les empreses és pues, o avancem alguna cosa de diners als nostres empleats o anem a veure si entre tots podem eixir d'aquesta situació. I després tenim l'ajuda de la Generalitat Valenciana, que el que és d'un atacar és un pago de entre 750 i 1.500 euros, em pareix que és, i, bueno, i estem en una cola d'espera. Va haver un poc de caos quan va ser aquesta ajuda, perquè en la Comunitat Valenciana som uns 350-360.000 autònoms i realment hi havia ajuda per a més o menys el 40-50% dels autònoms que som i van dir en un primer moment que li la donarien a qui arribara primer, a qui s'apuntara primer. Imagina't el caos que va suposar tot això. Crec que van corregir i ara estem en una llista d'espera i van rebemos a poc en la vora per a veure si recibim aquestes ajudes. És de veres que va aprovant-se les coses, però a dia d'avui seguim pagant quotes, seguim pagant impostos i en el compte bancari no seguim sense rebre ajudes a dia d'avui. Suposa que el fet de continuar amb el lastre dels pagaments dels autònoms quan no esteu treballant serà un dels principals entrebancs i al mateix temps una de les principals reivindicacions en quant a la fiscalitat per als autònoms que afegir, lògicament, a les ajudes.
Efectivament, estem parats, no estem fent feina, no tenim ingressos, per tant, no podem pagar. Mira, ara mateix ens trobem en dos camins, en dos possibles camins. Una és tirar la toalla, no? De dir no tinc liquidez, no tinc ingressos, tinc que tancar la meva empresa. I l'altra és la d'acudir als bancs, als famosos préstecs ICO, i demanar aquesta ajuda bancària que, lògicament, després tenim que tornar i amb interessos, no? És així on també ens trobem un poc d'injustícia en el tema dels bancs, perquè els ICOs, que crec que venen des de l'Estat en un 1%, després els bancs li afegeixen el seu tant per cent perquè ells diuen que tenen que guanyar diners, no? El seu benefici com una empresa que són, no? Bueno, jo crec que en el moment en què ens trobem és un poc injust tot això que ells afegeixen de clàusules, d'un segur de vida, d'un tant per cent d'interès més alt. Pense que és injust perquè, si recordeu, en l'any 2009 va haver un rescat de tota la població espanyola cap a ells de més de 65.000 milions d'euros, una autèntica barbaritat. I ara, quan nosaltres es cridem per telèfon i es demanem aquest préstec ICO que ve des de l'Estat i ells li sumen les seues cosetes, i entonces és quan nosaltres protestem i diem és ahí on creiem que no s'està respectant, no? Aunque siguin interessos baixets, aunque siguin clàusules que suposen 300-400 euros, però a veure, si precisament estem lluitant ara per 300-400 euros, no? Pensem que els bancs no estan portant-se del tot el bé que haurien de portar-se, la veritat. Com deia, és una situació que des de fa pràcticament una dècada, quan es va fer necessari, o això és el que ens deien rescatar a les entitats bancàries, es va fer sense cap problema, amb diners de les butxaques de tots i cadascun de nosaltres. Ara pareix que no hi ha tanta facilitat per a que siguin els bancs qui rescaten a les persones, veritat? Correcte, em dona la sensació, ja com a persona, no com a autònom, no? De que estem portant-se tots molt bé, els veïns, les persones, els xiquets, espectacular. Els polítics a nivell local, jo també els admiro, estan treballant moltíssim, les persones que tenen que treballar a supermercats, als hospitals. I després, l'exemple que ens arriba de més a dalt, des que realment manegen els diners, des que realment manegen les ajudes, els fills, la veritat és que decepciona, no? I per exemple, un botó que és el tema que parlàvem d'aquesta ajuda que li van fer entre tota la població als bancs i que ara no són capaços d'arrimar el muscle i ajudar ells, no? Crec que la societat està superpreparada per a tot això, el poble, tant autònoms com treballadors, com funcionaris, però és que estan dalt del tot, em dona la sensació de o no estan preparats o no tenen l'experiència suficient o realment és que no volen ajudar. No vull pensar així, no? En el tema de l'experiència, ho parlava en altres autònoms, en altres companys, en economistes, en assessors, que parlàvem de, a veure, ningú té experiència en una crisi com esta, en una pandèmia, però és que dona la impressió de que les persones que estan des de dalt manejant el que són les ajudes no tenen experiència a nivell econòmic, a nivell empresarial. És a dir, ajudes que nosaltres estem demanant des del minut 1, que estem fent-los la reflexió, ara comencen a sonar. Ara comencen a dir-nos, vinga, va, presenteu aquests papers. Si quan estem dient no era perquè era una necessitat, nosaltres som els que estem a peu de carrera, a peu d'empresa, i vos estem dient, per a poder pagar empleats o per en el futur tindre més empleats, necessitarem aquestes ajudes. Jo crec que no se'ns escolta massa. És com el tema dels xiquets, no? Portem-lo dels xiquets, l'exemple de lo que ha passat en els xiquets, a les empreses. Els xiquets van traure la normativa que podrien anar als supermercats i a les farmàcies i han tingut que rectificar. Bueno, doncs posem-se en aquest exemple. En les empreses ens està passant igual. Després d'escoltar al poble, rectifiquen, no? Demaneu-nos altres consell que vos puguem dir el que pensem, escolteu-nos i després tragueu aquestes ajudes, tragueu aquestes conclusions que jo crec que són les que necessitem per a sobreviure. Miguel, en qualsevol cas, les ajudes que hi ha ara, tant de les que has parlat a nivell nacional, que això també hi ha que dir-ho, és la primera vegada que l'Estat ajuda els autònoms en tota la història, això també és de veres. Aquestes ajudes, afegides a les de Generalitat i a les que s'esperen a no massa tardar per part dels ajuntaments, creieu que seran suficients per a vosaltres per a capejar aquesta situació? Suposa que el factor
temps el que pugui allargar-se també serà determinant. Sí, és de veres que és la primera volta que s'ajuda als autònoms, però n'hi ha que dir que des de gener ens estan cobrant la quota més als autònoms, precisament per a que ens puguin ajudar, és a dir, casualitat de la vida, en gener va eixir la normativa de que els autònoms teníem que aportar més diners mensualment, som els que més paguem d'Europa, i a canvi anàvem a poder tindre un paro mínim, que són aquests 660 euros. És a dir, no ha eixit la norma a partir de la crisi del coronavirus, sinó que ja existia. Si és suficient o no, el temps ho dirà. Nosaltres ja vos estem dient als nostres veïns, als nostres coneguts, als nostres amics i familiars que no és suficient, perquè això es paralitza. Mentre es paralitza l'economia, és així, no vull ser negatiu, però és una realitat, i n'hi ha que ser positiu pensant en el futur. Per a ser positiu, n'hi ha que prendre mesures i eixir. El tema de, per exemple, haver retrasat els impostos del 20 d'abril al 20 de maig, però si entre el 20 d'abril i el 20 de maig estem igual que del 13 de març al 20 d'abril, estem tancats en casa, estem sense produir, estan els assessors desbordats, jo crec que ens hem d'escoltar un poquet més, prendre més mesures i, sobretot, en una societat que ens han acostumat a que els diners són tan importants, ara farà falta diners. És a dir, n'hi haurà que injectar diners, siga com siga, i no per a fer-se ningú ric ni milionari, sinó per a poder seguir en els nostres negocis oberts, els comerços, els restaurants, empreses que es dediquem a treballar en xiquets, anem a estar parats molt de temps. L'única solució serà pues que ho pensem bé a veure quines ajudes per a poder passar tot això, en definitiva. Per concretar alguna mesura, suposa que l'eliminació de les quotes d'autònoms mentre no es pugui produir és una d'eixes. No sé si l'augment de les partides en les ajudes que ja hi ha enllestides també seria altra, però on anirien els tirs en quant a les vostres reivindicacions per a poder, no oblidem, subsistir de moment. Clar, així se n'aniríem a una part més tècnica que jo no controle de quants diners són els que fan falta i com gestionar-los. Però d'entrar ja, el 30 d'abril no podem pagar l'autònom. En un matrimoni com el nostre, que som dos pagant quasi 750 euros al mes d'autònoms, no podem pagar l'autònom que estem tancats en casa. El 20 de maig, en més de retrasar el 20 de maig, es tindria que haver fet com una espècie de semestre, és el que estan comentant-nos els assessors. Després, tema d'ajudes, aquesta ajuda de la Generalitat Valenciana o a nivell estatal, va ser suficient en 750 euros per sobreviure un any una persona, una família, un autònom? Jo pense que no, o en 1.500 euros. N'hi haurà que tornar a treure una partida. Tot el que a millor anem a ahorrar-se en altres despeses que no anem a tindre, per desgràcia, un guany, en els ajuntaments, en la Generalitat, etc., pues jo crec que tindrà que anar redirigit a que tot el poble, dic tot, no sols autònoms i empresaris, per suposat, puguem passar tot això. No? Al final, el que hi ha que fer és tot el que ara està pagant-se, llevar-ho perquè no es pot pagar, els bancs, a veure si arrimen un poc més els muscles, i el que hi ha que aplaçar-ho sense interessos i a més temps. Hasta que realment passi tot això. Al principi parlàvem de 15 dies, després d'un mes estem parlant de 3 mesos, 6 mesos, 9 mesos, per desgràcia va ser així, doncs actualitzem-se i que ens escolten un poquet. Has parlat ara mateix del voltant d'un any, no sé si va ser l'horitzó que baralleu les micropimes dels autònoms per a, diguem, recuperar una certa normalitat, a gust compte de que, com deies, els vostres sectors, molts autònoms estan dins del món de l'hostaleria, i ells, igual que els de l'oci, seran previsiblement els darrers en tornar a la normalitat, a una certa normalitat. Bueno, com saps, nosaltres sempre estem pensant en més en positiu i jo estic pensant en el mes que ve, no estic pensant en l'any que ve, però en el fons el demonet sí que ens ho està dient, no? Ens està dient que això va per a llarg, que per recuperar el ritme normal va per a molt llarg, no sé si un any, mig any, no podem endevinar, però sí que fem plans, sí que estem llegint molt, formant-se molt, per a veure primer com passar això i després com adaptar-se al futur. No? Eixe futur, en el cas de les empreses que treballem per a xiquets, tenint escoles tancats, o per a, com tu dius, els bars, els restaurants o les empreses de turisme, anem a tindre-ho complicat. I això és altra de les coses que reivindiquem, és a dir, així no poden haver discriminacions,
no poden haver contradiccions, no? Cada sector és un món, igual que cada zona. Turisme, si no n'hi ha vols, si no n'hi ha turisme, n'hi haurà que ajudar-la més que l'altra, no? I ahí és on tenim la lluita, on estem treballant per a que ens escolten, no? Des dels diferents col·lectius d'autònoms als que pertanyeu, suposo que alçareu la veu cara a les diferents administracions, el que no sé si considereu que se us escolta, que se us dona veu o que es tenen en consideració les vostres reivindicacions. Bueno, segons el que ens diu la patronal, el que diu les associacions, no s'escolta molt o s'escolta un poc tard. Però sí que pareix que poquet a poquet van reflexionant i veuen que estem units i que estem reclamant tots el mateix. Així no va cada un a la seua reclamant una ajuda, sinó que estem junts i anem tots en el mateix camí, no? El tema de les associacions d'empresaris, d'autònoms, ara és importantíssim. Per exemple, poso un exemple com Jovenpa, perquè ens ajudem molt, ens passem molta informació i fem força i anem tots a una, no? Crec que estan junts se'ns escoltarà més, la veritat que és així, no? I estem treballant en això també. Sempre s'ha dit que la unió fa la força i per a un sector econòmic que abarca un percentatge altíssim, per damunt del 90% del teixit productiu a les nostres comarques, escoltar aquesta veu es fa més important que mai perquè és un risc important també la destrucció d'ocupació i d'empreses i per tant de riquesa que pot comportar. Sí, jo veig que per exemple el polític a nivell local ens està escoltant, està intentant prendre mesures. Després crec que els nostres veïns, els nostres familiars, els nostres empleats també són molt, molt conscients, molt conseqüents en cada cosa que es parla, que es diu, i pense que, com el dia abans, nosaltres sí que estem donant exemple, la societat, el poble, del que n'hi ha que fer, de com n'hi ha que comportar-se. Què passa en els que estan més a dalt? Ahí és on nosaltres dubtem, perquè els assessors ens diuen que seguissin en la jugadeta de traure des boes a unes hores imprescriptives, on parlen de mesures per a demà, és a dir, a les 11 de la nit no sé si la meva empresa demà com té que actuar en quant a mobilitat en els furgons, com té que actuar en els empleats, etc. No? Entonces, veiem que se'ns posa aquestes traves, no? a nivell BOE, a nivell notícies, a nivell rodes de premsa, que moltes voltes per a desxifrar els textos són hores i els assessors segueixen un poc, diem-nos que intentem transmetre a la societat el que està passant per a que arribi fins a dalt i realment es prenguem mides. Vaig a preguntar-te, perquè saps que vam parlar, com ja he dit al principi, fa unes setmanes. La situació a hores d'ara és millor, pitjor, igual per a vosaltres? Que fa unes setmanes el referixes? Que quan vam parlar l'anterior vegada. Vaig a parlar-te a nivell personal perquè no vull parlar en nom de ningú. Totalment igual. És a dir, és de veres que hi ha una diferència. Del 20 d'abril, els impostos del 20 d'abril es tenen que pagar el 20 de maig. Ja està. Els ERTEs estan tardant en aprovar-se alguns, inclús hi ha companys que em diuen que li han fet refer tres voltes per bobades, no? I després l'autònom el tenim que seguir pagant i la incertesa cara al futur és la mateixa. I els BOEs segueixen sent igual de complicats, no? És de veres que sí, que van aprovant-se alguna ajuda, conforme hem dit al principi de l'entrevista, però la situació encara és tensa, encara és un poc gris. A millor hem passat del negre al gris, no vaig a dir-te que no, perquè pensem que a poc a poc se'ns va escoltant i van prenent-se aquestes mides que reclamem, no? Però a lo millor va massa a poc. Miguel, abans, i per eixir-nos un poquet del tema, ja portem una estona parlant, tu eres fester, tant a Cocentaina com a Sionil, durant aquestes jornades en les que ens toca tan de prop, també eres músic, pel qual podries estar inclús tocant en l'entrada del coll si les dades no estigueren modificades, o a Banyeres, per exemple.
com et sents en aquesta tessitura que al final ens toca a totes les poblacions, a ser l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla? Bueno, la veritat és que ahí m'has tocat la fibra. I a mi, sí. A mi, jo la tinc tocada també, t'ho puc assegurar. A veure, què és el que estic intentant fer a nivell personal? La meva professió és organitzar esdeveniments. I així som una sèrie de veïns. El que estic intentant és fer el que sé, aportar el que sé, el meu granet, en quant als meus veïns. Estic intentant que siguin més feliços, que es divertim, que fem coses i que no oblidem aquest sentiment per la festa a través de la música, a través de jocs, a través de concursos, en els balcons i les finestres, i intentant sentir-ho així. Hi ha moments durs, hi ha moments de diversió i oblidar-se, inclús, i hi ha moments de reflexió. És de veres que veig que per els grups de WhatsApp també hi ha tres tipus de persones o dos tipus de persones, el que ho du molt bé i anima a la resta, i el que ho du un poc pitjor i al millor està més tristón. Anem a ajudar-se entre nosaltres, anem a intentar passar-ho, mai anem a poder substituir-ho, que això, jo crec que les persones que a lo millor pensen que fent tal cosa estan substituint l'altra, jo no pense així, és a dir, anem a intentar fer una festa diferent en la qual s'olvidem un poquet de les coses negatives i ho intentem passar bé, no? I res, així és. I bueno, i resant per a que el més pront possible es celebren les festes de tots els pobles, no sols des que jo participe, sinó de totes, perquè per a l'economia és importantíssim i sobretot per a la moral i per a la psicologia. Per a la salut mental de tots. Començant per aquesta nit, que sé que tu vius així a Onil, com jo, sé que aquesta nit és la nit de les fogueres. No sé si heu planejat alguna cosa especial amb els veïns també, saps que les fogueres no van a poder fer-se, no va poder ser rostir la carn als carrers, però algo similar segur que ja ha pensat. Alguna coseta anem a fer als balcons. Nosaltres el que hem fet en este carrer és anem a decorar, bueno, he aconseguit uns globus d'algunes faenes que tenia i anem a decorar tots els balcons en globus i a l'explotar-los farem l'efecte i se descoets borratxos, no? que tenim així la tradició en Onil, i el que anem a fer és eixir a sopar als balcons, anem a intentar fer una torraeta de carn als balcons, anem a brindar i anem a intentar fer el que puguem des dels balcons, música, riures, ballar. L'altre dia vam fer un concurs d'adivinar a veure qui havia demanat cada cançó de cada balcó i res, pues les cosetes que es poden fer des del balcó, anem aportant idees. I la veritat és que la gent major està superagraïda perquè ens ho diuen, no? Que estem donant-los vida, i nosaltres també molt, molt devenits perquè ells a nosaltres també ens ajuden molt. Parlem de com havia sigut a millorar això, com hauria sigut en altres èpoques, i aprenem de tot moltíssim. Així és que intentar viure-ho en alegria i a veure si passa ràpid, Nando, que jo estic motivat. Jo també, i quan puguem tornar a la normalitat, tant per a les empreses, ojalà sigui així, com també per al món de la festa, serà, esperem, no sé si millor, però des de luego sí, amb més ganes d'agafar-ho, amb més ganes. Seguríssim. Miguel García, seguríssim. Seguríssim, la festa i la música en esta zona la portem sempre ahí i la tornarem a gaudir el més pront possible. Efectivament, Miguel García, autònom, empresari i ja no sé si dir-te quasi col·laborador d'aquesta casa. T'agraïm de nou que hagis estat, que hagis compartit les teves reflexions amb nosaltres i com no desitjar-te que passes aquesta jornada especial de la millor forma possible amb els teus veïns, com has dit, i tota la força del món per a tu, per als teus, per a tot el poble d'Onil, per a tot el poble de Cocentaina i lògicament també per a la resta de poblacions de l'interior de la província d'Alacant. Moltes gràcies, Nando, per donar veu als autònoms, a les xicotetes empreses i per arrimar-nos tot el que esteu podent, la festa dels pobles i el sentiment, perquè la veritat és que ens esteu ajudant una barbaritat. Gràcies de part de moltíssima gent, de veres. I continuarem fent en les properes jornades. Un fort abraç, Miguel. Fins pronto. Un abraç. Aquesta és l'única entrevista que teníem prevista per aquesta nova edició d'Informatius TVA. Ja sabem que estem treballant de valent per a precisament poder continuar acompanyant-los en aquestes properes jornades que venen i que són especials a moltes localitats, a Alcoi, a Banyeres, a Onil. Nosaltres estarem al peu del canó per oferir-los esdeveniments, en aquest cas de caire religiós, que són els que poden dur-se a terme amb una mínima seguretat
per a mantenir totes les condicions de confinament i per a evitar, lògicament, la propagació del coronavirus. Quan abans acabem amb ell, abans tornarà a la normalitat, abans podrem fer festa, però mentre resten amb nosaltres ací a TVA, en programació especial, començant per les misses d'Alcoi en honor a Sant Jordi i Donil en honor a la Mare de Déu de la Salut de demà mateix, del dijous 23 d'abril, dia dels dos patrons d'aquestes localitats també, lògicament, a Banyeres. També informar-nos que, degut precisament a aquesta programació especial, demà no tindrem edició de l'especial informatiu TVA, tornarem ja el proper divendres, dia 24, per a continuar informant-los a tots vostès, però ja sabem que l'actualitat continua a aquesta casa cada dia a partir de les 2, excepte demà, i també a partir de les 8 i mitja, amb nova edició d'Informatius Comunitat Valenciana elaborat pel Grup Esabi, en el qual col·labora, com sempre, aquesta casa, l'única televisió de les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castella. I, lògicament, paren atenció, sempre estiguin atents a les informacions que divulguem mitjançant la nostra pàgina web www.tv-a.es, perquè ahir recollim tota l'actualitat que es genera a l'interior de la província d'Alacant. Res més per avui, nosaltres ho deixem així, ja saben, resten amb nosaltres i sobretot resten a les seues cases. És imprescindible per a tractar d'aturar aquesta pandèmia, per a lluitar contra ella i sobretot per a superar-la quant d'abans. Molta força a tots, molts ànims, especialment d'aquelles localitats que durant aquestes jornades celebren dies especials de festa i, com no, molta força, molt d'ànim per a totes les famílies que tenen entre els seus membres algun afectat pel Covid-19 i sobretot aquelles que han perdut algun dels seus membres per la pandèmia. Força a tots, resten a casa i fins pronti.